Soc Federico Magrans, soc alumne de la Facultat Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull en el programa universitari de gent gran. He fet dos cursos complets, el tercer ha quedat parat pel tema de la Covid i la veritat és que m'agradaria o m'agradarà molt tornar a reprendre aquest estudi. És un curs o una sèrie de cursos amb una bona quantitat de matèria que ens fa que tinguem ganes de fer coses. Els nostres professors estan volcats envers nosaltres i la veritat és que ho trobo molt a faltar. Hola, sóc Mercè Armiñana, tinc 65 anys. Aquest seria el meu tercer any a la Facultat d'Educació i Treball Social Ramon Llull. Estic en el programa universitari per la gent gran i bueno, molt encantada. Amb aquest any de pandèmia ho he trobat molt a faltar perquè el fet d'estudiar, de tenir nous companys interessats en la cultura, la implicació i nivell del professorat, les matèries que són superinteressants. Bé, a la nostra edat és molt engrescador i molt estimulant a nivell social i a nivell intel·lectual. Així és que espero reprendre-ho el abans possible. Soc Isabel Torres, professora del programa universitari de gent gran de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull. En aquest programa faig les assignatures relacionades amb psicologia. I us volia explicar que aquest programa va més enllà de ser un programa amb assignatures interessants en àmbits humanístic i social. És més ambiciós. Sense anar més lluny, el curs passat vam desenvolupar una experiència intergeneracional a dintre de la facultat. Aprofitant que tenim els alumnes de primer de grau d'Educació Social i Treball Social que feien l'assignatura de Psicologia del Cicle Vital, que també la feien els alumnes del PUC, vam establir sessions de treball conjuntes, de manera que alumnes de generacions molt diferents, perquè els alumnes de primer tenen 18 o 19 anys i els del PUC més de 55, vam establir aquestes sessions on treballaven expectatives, maneres de veure el món, opinions, reptes de cadascuna de les dues edats. I va ser molt enriquidor. De fet, el que van valorar més els alumnes joves va ser aquesta possibilitat de parlar amb gent gran fora del seu àmbit familiar, de temes tan diversos. I el mateix van destacar la gent gran del programa universitari per gent gran. El fet de poder parlar amb joves més enllà dels familiars i tractar aquests temes tan particulars va ser una experiència realment enriquidora per tots els que hi van participar. Hola, sóc Pere Joan Girau, professor del programa universitari de gent gran que fem aquí a la Facultat d'Educació Social i Treball Social de la Universitat Ramon Llull. Porto ja uns quants anys fent classes al PUC, concretament he fet cultura popular i ara estic fent classes al voltant del teatre i de les arts escèniques. Jo penso que el PUC ens permet constatar que això de l'educació i la formació no és una cosa només dels nens i nenes, sinó que la formació és al llarg de tota la vida. Jo he viscut amb la gent d'aquest programa com les ganes d'aprenentatge, de compartir amb altres, de voler, malgrat ser gran, voler descobrir coses, compartir-les i millorar. Concretament, en l'àmbit de les arts escèniques del treball, estem fent un aprofundiment en què és el fet teatral. No tant fem teatre, sinó que el que fem és descobrir el teatre, les seves fórmules, el seu funcionament, perquè siguin espectadors actius i compromesos i puguin treballar-ho. I això ho fem amb classes més a l'aula, però també amb sortides, i un dels moments més interessants a l'assignatura que tenim és quan anem a veure conjuntament teatre i després això ho podem compartir en les sessions. Bé, jo destacaria bàsicament l'entusiasme amb què venen, els alumnes i l'entusiasme que comparteixen a tots els que seguim aquestes assignatures. Me llamo Izaskun Oyarzábal-Jurramendi. Como veis, soy nacida en el País Vasco, en San Sebastián. Llevo muchos años en Cataluña, Barcelona concretamente. Entiendo el catalán perfectamente, por eso puedo hacer los cursos de educación y trabajo social del Pere Tarrés en el Ramon Llull.
Os puedo decir que ya he hecho tres cursos y iba a hacer el cuarto, pero claro, con todo el tema del COVID ha quedado todo anulado. Me ha gustado muchísimo porque siempre me han gustado los temas más bien pues espirituales, la parte espiritual del ser humano, y por lo tanto, como el programa es de humanidades, antropología, filosofía, psicología, la verdad es que me ha ido muy bien. Primero, porque te abre la mente, te actualizas, te informas, te dan más elementos de juicio para entender todos los problemas actuales de la sociedad. Y sobre todo, también lo que depende de los compañeros. Cada uno, pues, hay muy buen ambiente. Generalmente en clase, pues, intercambiamos maneras de pensar, situaciones, y los profesores son encantadores. Yo, que tengo un poco de problema con el catalán para expresarme, no tengo ningún problema con las clases, absolutamente no, porque hago los trabajos en castellano y no hay ningún problema. Por lo tanto, estoy encantada de poder empezar el curso que viene. Hola, soc Jordi Sabater, doctor en Història, professor de Història Social i Política Social de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull, i soc professor del programa universitari de la gent gran en les assignatures d'Història. Crec que és una experiència molt interessant per a la gent gran, en la mesura que és un espai en què podem conèixer millor la realitat, podem compartir, podem tenir elements d'anàlisi, i com a professor us asseguro que és molt gratificant, però també els estudiants m'han manifestat també que per ells és una experiència extraordinàriament enriquidora. Hola, sóc el Jesús Oliver Bonjoc, imparteixo l'assignatura d'Història de l'Art en el programa universitari per a gent gran de la Facultat d'Educació Social Pere Tarrés. Doncs us volia dir que la meva experiència ha estat molt gratificant. Jo crec que ens hem adaptat prou bé a les circumstàncies excepcionals que estem vivint, i que vam aconseguir en les classes virtuals, doncs, poder mantenir una certa dinàmica i fer-nos oblidar una mica, doncs, que estàvem separats. Hola, sóc Montserrat Garcia, la directora del programa universitari per a gent gran de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull. És una titulació pròpia en la qual hi ha 4 assignatures cada semestre, un total de 8 assignatures cada curs, que es cursa en 3 anys. Amb 24 assignatures tindries la titulació. El contingut de les assignatures, a petició dels alumnes, és bàsicament sobre temes d'humanitats, arts, i també alguna assignatura de treball personal, d'introspecció, d'acció social. D'altra banda, jo també sóc docent de l'assignatura d'antropologia. A l'assignatura d'antropologia el que fem és explicar en què consisteix aquesta disciplina, quina són la seva metodologia, el tema de l'etnografia, del que és el treball de camp, i fem una pinzellada dels diferents àmbits d'estudi. Família, i parentiu, política, economia, religió i creences. Vinculat a l'assignatura, sempre fem alguna sortida en algun museu que tingui a veure amb els continguts d'aquesta, com per exemple el Museu de les Cultures del Món.